Entre 9 i 10 mesos d'obres per millorar la carretera de Cànoves, la remodelació contemplava fer-hi 4 rotondes i ampliar la calçada de 2 carrils al llarg dels 5,6 quilòmetres de carretera. La millora va començar a principis d'estiu del 2013 i s'ha inaugurat aquest agost. El resultat, augment de la seguretat viària en el tram intervingut i satisfacció entre els veïns i també dels propietaris que se'ls va expropiar part dels seus terrenys. A nosaltres els propietaris ens han tocat, ja ens ho veiem sempre, això ja ens ho veiem, que si la carretera és plava, els que estàvem a la vora rebarien, però jo, a mi m'ha tocat i jo considero que està bé perquè ja a l'última hora ja no hi pensem, hi passem bé i circulem bé. Hi ha un impacte menor en quant a el que és el volum de cotxes, almenys el que nosaltres sentim des d'aquí, a l'estar una mica més retirats de la carretera. I en quant a la seguretat també, perquè les incorporacions a la via no són directes. L'informe de seguretat de les carreteres catalanes del RAC ha assenyalat any rere any la via secundària que neix a Cardedeu com un dels punts negres de la xarxa viària. La seva millora ha estat molt reivindicada entre els afectats. Havíem d'aturar-nos al mig de la carretera, a posar a l'intermitent, si venia algú no s'havia adonat, no sé, era molt perillós. Perquè és una carretera que jo en principi pensava que com que era una carretera que no passava gens, però és una carretera molt, molt transitada. Tot i l'avenç, hi ha qui creu que es podria haver tingut en compte també l'afluència de ciclistes que trien aquesta ruta per pujar al Montseny. Hauria sigut una gran oportunitat fer un carril bici per tota la gent i tots els amants de la bicicleta i esportistes que pugen i baixen aquí a Montseny. El tram intervingut va de la rotonda de la Porta Oberta de Cardedeu fins a la intersecció amb la carretera de Sant Antoni.